Benvolguts afiliats i afiliades. S'acosten dates assenyalades. Arriba Nadal, és l'hora de remuntar el pessebre. Temps d'esperança, temps d'il·lusió. Què millor que el pessebre per reflectir aquests sentiments? En aquest vídeo trobareu ben explicats els passos a seguir per tal de triomfar aquest Nadal amb el pessebre. El primer de tot, hem de tenir un projecte clar. Escollir les figures adequades, preparar bé les bases i disposar de les eines necessàries. Ara sí, ja ho tenim tot a punt per tal d'enguany muntar un bon betlem. Anem per feines. Ha arribat l'hora de prendre mesures. Una cosa és evident. Si s'ha de retallar, hem de retallar amb esment. I sobretot, no passar-se de serratxa, perquè després les peces no s'aguanten. Aquí es veu clarament. Això no s'aguanta de penjoc. Si volem fer una casa, per exemple, retallam per aquí, retallam per allà, aquí torna a retallar, retallam l'entrada, un poc més encara, i de tant retallar, vet aquí que ens hem quedat sense casa. Com diu la Nadala popular, les neules són cosa fina, una tradició molt nostrada. Ara semblen confeti de tant que les han retallades. Aquest betlem d'aquí està tot fet a escala. Vull dir que per muntar-ho hem fet servir una escala. Si un cop muntat el betlem volem retocar alguna cosa, hem de cuidar de no tomar res. I sobretot, no trepitjar el que ja tenim compost. Justament, ara he trepitjat l'escola. Ara, en lloc de posar escola, està de moda posar escul. Amb estil, sí, però posen escul. Posar escul. Quina mala educació. I ara què hem de fer? Hi ha qui diu que el que hem de fer és el que hem de fer. Però realment això només funciona quan les coses es fan bé. Aquí es veu clarament. Molts danys. Sí, molts danys col·laterals. En aquest model, per poder funcionar, és necessari tenir un enxufe. Per accedir a l'enxufe s'han de tirar cables. Tenim un cable i connectam amb l'enxufe. També hi ha enxufes que són lladres. Es diuen lladres perquè tenen moltes sortides. Ara bé, és aquest el pessebre que volem? Si voleu un bon consell, el millor és fora enxufes, treure tots els lladres i posar un transformador. Un bon transformador que connecti amb la base per tal que tot funcioni correctament. Per molts d'anys.